Avui he vingut a les Terres de Lleida. Al matí he fet una conferència sobre el futur de l'economia catalana i els fons europeus a la Cambra de Comerç. I ara estic visitant una empresa, Cricursa, que és líder mundial en fabricació de vidres de grans dimensions amb tota mena de curvatures. Aquesta empresa és de la Sentiu de Sió, a prop de Balaguer, i des d'aquí exporta a tot el món grans estructures de vidre que els millors arquitectes mundials als 5 continents venen a encarregar en aquesta planta de la Sentiu de Sió, que és una planta de 220 metres de llarg per 220 metres d'ample, amb futures ampliacions, que està guanyant contractes arreu del món per fer edificis de vidres amb tot tipus de formes còncaves i curvatures. I doncs, és una empresa realment que mostra fins a quin punt el potencial de Lleida és global i cada dia hi ha un espai per sorprendre't en l'economia catalana. Hi ha tot tipus d'iniciatives i molt competitives a escala mundial.